fred, princesa? No? No tens fred? No vols que et vagi a buscar la jaqueta? Et vinc a vigilar. Hola. Et vinc a vigilar, perquè no vull que facis tonteries. Tens fred? Anem a buscar la jaqueta? Ja porta la jaqueta. És que n'hi ha molts que... Sí, mira. Hola! Hola. Hola, hola! Hola! Què? Feu-li pessigolles, feu-li pessigolles. A veure... Hola... Ui, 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 ui. A veure... Hop. Sara, hem ajudat a un bruixot. A un bruixot? Sí. Què heu fet? Hem entrat a la seva casa Ah, sí? i he perdut la meva gorra per un laberint. Què dius ara? He de poner la frecuencia. No. Hola? Sara, hola. Sara. Què? Aquesta nit vaig a sonar amb la nena. Ai! Aquesta nit, què? Que vaig a... I ara aquesta és tu maduixa. Maduixa? Sí. Qui és la senyora aquesta? Estrella, qui és la senyora aquesta? Aquesta noia? La que té la capsa. Ah. Aquest diu... No agafem allò. No ho toquem. Deixem això. Hola! Hola. Què aneu a fer? Vacaciones con tu novia. Vacaciones con tu novia, què és això? En un hotel de lujo y cuando llegas te rompe el corazón. ¡Pum, pum! Es que la novia del I aquests que mireu aquí? ¡Ay, yiqui, yiqui, yo! ¡Yo, yo! ¡Ay, yiqui, yiqui, yo! ¡Yo, yo! ¡Ay, yiqui, yiqui, yo! ¡Yo, yo! Som de xocolata i cacauet, de colors i boniquets, te'ls menges durant el dia, amb un suc i amb alegria. ¡Casitos! ¡Ole! ¡Fan, fan, familia, calavera! ¡Fan, fan, familia, calavera! ¡Oye! ¿Qué ha pasado? Paco. Sobaco. Paquito. Sobaquito. Mini. Maduixa. Mini. Maduixa. Mini. Maduixa. Vacaciones con tu novia en un hotel
te quiero. Oh, yeah. ¡Vale! ¡Bravo! ¡Bravo! Ara vinc, Oriol. Molt bé, carinyo. Què ha passat? Això ja ho envia general, no? No cal que faci fotos. Estic fent vídeo tota l'estona. Tota l'estona vaig fent vídeos. Mireu que hi ha, veniu, veniu, mireu que hi ha. Veniu, veniu. Mireu que hi ha, veniu, veniu. Ona, mira, vine. Mireu, mireu. Qui són? Mira què he trobat. Voleu que us ensenyem una cançó, que és la cançó de les bruixes, les fades? Això tot els fullets. I diu així. Som els de la colla del fullet valent. Ara ho canviarem, ara direu. Som els de la colla del fullet verí. Som els de la colla del fullet verí. Som els de la colla que estima la gent. Som els de la colla que estima la gent. No tenim por de la nit ni la foscor. No tenim por de la nit ni de la foscor. Del bosc! Del bosc! Del bosc! Del bosc! Del bosc! Bona nit, bona nit. No dius bona nit, Ilènia? Bona nit. Va ser guai. Buenas noches. Bona nit. Bona nit, Cariusi. Bona nit, chicas. Me echo así. Bona nit. Bona nit, Sacuncú. Bona nit, Sacuncú. Bona nit. Bona nit, papa i mama. Bona nit, macarrón chinchero. Bona nit. Bona nit, fill meu. Va tu. Bona nit. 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 Bona nit.
Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit, pares i mares. Bona nit. Bona nit, pares i mares. Bona nit, pares i mares. Adeu. Bona nit, papa i mama.